Més temes. Aquest dissabte, la plaça Major de Bellavista, a les Franqueses del Vallès, acollirà la Festa de la Infància i aquesta vegada comptarà amb un esdeveniment especial. Es presentarà el futur Consell d'Infants de les Franqueses del Vallès, un òrgan participatiu i de debat que incorpora els més petits de la ciutadania per tal que proposin, opinin i parlin d'aquells temes que els afecten o els preocupen. Les passes per tenir aquest Consell han començat amb la redacció del reglament municipal que el regirà. I aquest reglament actualment està en consulta pública prèvia fins al dia 2 de desembre perquè tothom que ho desitgi pugui fer aportacions i suggeriments. D'aquesta manera es pretén aconseguir una proposta que permeti consolidar un model de participació dels infants de qualitat.